De botxí a víctima, aquesta ha estat la trajectòria vital de Rafael Cruz Mayenko, ja que si bé va ser l'autor de la mort d'un home de 61 anys a la pobla de Segú el 6 de maig del 1985, dimarts passat, però, Rafael Cruz es va convertir en la víctima, després de morir al rebre diverses ganivetades a l'abdomen molt a prop del seu domicili a la localitat pallaresa de la Torre de Capdella. Cap a les 11 de la nit de dimarts, un veí va trobar el cos de Cruz Mayenco, de 46 anys, al carrer Sant Martí Bisbe, a escassos metres del seu habitatge. El forense va confirmar que presentava ferides d'arma blanca que li van causar la mort. Fons properes al cas van assenyalar que hi hauria indicis que Cruz podria estar ebri en el moment en què va ser apunyalat. Els Mossos d'Esquadra no han obert una investigació per tal d'aclarir el crim, inicialment centrada en l'entorn familiar de la víctima. Rafael Cruz vivia amb la seva parella i un fill d'aquesta, en un edifici ubicat als afores de la Torre de Capdella. Els investigadors van prendre declaració a la seva companya sentimental per determinar on era dimarts al vespre. Precisament de la credibilitat de la seva coartada dependrà el futur de la investigació. A més, a més, la policia autonòmica va prendre mostres del cadàver de Rafael Cruz a la recerca de restes biològiques de l'agressor. Segons sembla, la víctima havia intercanviat diverses denúncies amb un altre veí de la torre de Capdella després que Cruz Mayenco hagués declarat en contra seu en una denúncia de violència domèstica. En els darrers mesos, aquest home també l'havia denunciat en diverses ocasions. Fa 26 anys, Mayenko, que llavors tenia 19 anys, va acabar amb la vida de Juan Rodríguez Cruz, un jubilat de Sevilla que s'havia establert al Pallars, assestant-li una ganivetada al coi que li va seccionar la llogular. L'audiència de Lleida el va condemnar a 18 anys de presó, però abans de ser detingut i dos dies després de cometre el crim, Cruz Mayenco va propinar un tall al coll amb una ampolla trencada a un jove de llavorsí, mentre aquest ballava amb una noia a la plaça de l'Abre de la Pobla de Segú, en plena festa major. L'audiència el va condemnar per aquesta agressió a pagar una multa de 40.000 pessetes.